L'Esparlab està a punt de passar del concepte a la realitat. Durant els primers mesos de 2015, l'Esparlab de Barcelona s'obrirà a la ciutadania i començarà la seva fase d'expansió a altres països del món com Egipte, Xile o Ruanda. Esparlab vol portar més enllà el concepte dels telecentres i convertir-se en una plataforma d'innovació i emprenedoria. Cada Esparlab serà un centre per adaptar bones pràctiques i idees captades als telecentres i adaptar-les al seu propi context territorial. És per això que fa uns dies va tenir lloc una trobada amb diversos agents socials i econòmics de la ciutat per tal de conèixer les potencialitats que ofereix una ciutat com Barcelona. Tenim l'impuls que des de Catalunya es fa a la xarxa Living Labs europea. Tenim la capitalitat de la innovació a Barcelona. Tenim congressos de referència com són els del mòbil i els smart cities. Tenim entitats i universitats que s'estan posicionant a nivell tecnològic, a nivell social. O sigui, els actors els tenim tots. El que tenim que fer és coordinar-los i fer que es visualitzi, tots aquests dos es visualitzin com un microclima que està preparat per fer un pas més endavant amb la innovació social. Bueno, en Barcelona ocurren muchas distintas cosas que tienen que ver con el mundo de la tecnología para el desarrollo a nivel global, ¿no? En el macro concepto. Por un lado, tú tienes las grandes ferias que ocurren aquí en Barcelona, donde confluyen todas las grandes compañías que están vinculadas a estos sectores a proponer sus ideas y soluciones, muchas de las cuales se quedan aquí en Barcelona y son aprovechadas por la Generalitat y otras organizaciones. Nosotros nos queremos aprovechar de esto porque en Barcelona ya vienen todos estos actores, ya están aquí, están tratando de desarrollar y el equipo de Ricard Faura ya tiene establecidas muchas de estas conexiones y eso nos ha permitido a nosotros entrar en diálogo que de otra manera sería muy dificultoso para nosotros iniciar. Y a partir de ahí han salido estas oportunidades de relaciones más cercanas con muchas de las instituciones que mencioné antes, que hoy día están aportando sus paquetes tecnológicos. Els responsables d'Esparlab estan negociant també amb les grans empreses tecnològiques. El compromís és que referents com Microsoft o Google posin a disposició de l'Esparlab i dels seus emprenedors les seves eines i plataformes tecnològiques. Entonces, es realmente un paquete de soluciones y de herramientas tecnológicas muy única y muy especial que tiene un costo significativo que no es muy restrictivo para cualquier telecentro alcanzar esto. Y que esperamos sea uno de los motores del trabajo y de las soluciones que un Esparlab debe desarrollar. Tenemos Google, Mozilla Foundation, el equipo de Android de Google también, Change Corp, Intel, la agencia coreana de la Sociedad de la Información, Samsung. Todos ellos están entregando distintos productos que son de su propiedad y también la organización TechSoup en los Estados Unidos, que es la que canaliza los programas de donaciones de tecnología de las grandes compañías tecnológicas de Silicon Valley. Barcelona liderarà el moviment Esparlab al món, però no estarà sola durant el viatge. En els propers dies, els responsables de l'Esparlab i de la seva seu a Barcelona seguiran els contactes amb altres països. Següent pas, en aquests moments es començarem a obrir espais Esparlab fora de Catalunya. En concret, d'aquí 3 setmanes comencem a treballar al Caire. Tenim també emparaulats a Xile i a Costa Rica, que els darrers dies hem estat en converses amb ells. I també a l'Àfrica hi ha un parell de països i a l'Índia que tenen un interès a mig plaç per començar a treballar. O sigui, en aquests moments és com comença la feina de veritat. No? La reunió va finalitzar amb una ruta per l'Ateneu de Fabricació Digital de les Corts. Des del mes de juliol, l'Esparlab es situa en un dels mòduls d'aquest espai que fomenta la innovació digital, la creació d'idees i el desenvolupament de projectes relacionats amb les noves tecnologies.